Bueno, sense complicar ja des del principi, hem rebut un gol molt aviat. Encara i així hem aconseguit empatar, però bueno, no ha estat el nostre partit. No ens ha sortit res, no hem jugat com volíem jugar, i sense excuses de baixes i de tot això, és que no hem tingut el nostre partit en cap moment i no ens hem trobat còmodes. Bé, no ens ha sortit res i no hem pogut guanyar, que era un partit important per sumar 3 punts i pujar a la zona mitja de la taula i no ens ha sortit. Al final és això que diuen de si perdones o acabes pagant i així ha estat. Amb l'1-1 sí que hem tingut una pilota al travesser, una oportunitat sense portera que la té la defensa de la línia, hem tingut alguna ocasió també clareta i bueno, elles no arribaven, però al minut 45, 44 han tingut una ocasió aquesta que surt de la nada, de res, i han fet l'1-2 i després a la segona meitat doncs, no hem sigut capaços d'empatar el partit aviat i ja després s'anava complicant, entraven les presses i no hem pogut fer res. L'objectiu era estar a zona mitja, més tirant cap amunt que cap a baix, però bueno, hem tingut una sèrie de dificultats, unes baixes que no comptaven a principi de temporada de jugadores que van marxar només començar la temporada i bueno, al final tenim equip per estar en una zona tranquil·la sobradament, però bueno, el que et dic, hi ha baixes per lesions, amb això del Covid també hem tingut una baixa, al final no acabem de tenir tota la plantilla al complet, tenim la mala sort a sobre que les dues porteres del primer equip s'han lesionat, avui jugava una jugadora. Tot suma que sembla que negativament perquè no aconseguim de donar aquest pas que ens deixa amb aquesta tranquil·litat que necessitem. Volíem celebrar aquests 100 partits amb una victòria, això està clar, i bueno, el partit era un partit ideal per fer-ho. No ha pogut ser, però bueno, encara així són 5 temporades aquí a l'Hospitalet, vaig arribar amb equip per fer i bueno, aconseguir un ascens i abans d'això del Covid estaven lluitant per aconseguir l'ascens a preferent. Això ens ha fet parar una miqueta i ara doncs, ens estem tornant a reconstruir, com podríem dir, i bueno, a veure si aquests 100 partits es sumarem encara més partits i aconseguim alguna cosa bonica per l'Hospitalet. Un balanç positiu. Ja et dic, vaig fitxar per l'Hospi quan l'equip amateur femení semblava que anava a desaparèixer. Vam fer l'equip de zero i ho vam aixecar endavant, vam aconseguir un ascens a primera i bueno, portem des de primera des d'aquella temporada i bueno, ja et dic, lluitant per aconseguir portar l'Hospi a preferent, que és el que em vaig marcar jo com a meta quan vaig arribar i bueno, està costant una miqueta, també és difícil perquè només em puja un de cada categoria i és difícil, però bueno, mai es sap, continuarem lluitant. Aquesta temporada intentarem no patir, encara queden 3 partits de la primera volta i tota la segona volta, encara queda marge per recuperar jugadores sobretot. Jo crec que si recuperem lesionades tornarem a competir com abans de l'aturada de Nadal i intentarem anar cap amunt.